El passat divendres 17 de novembre, i ja en el marc de les festes de Nadal, a la rectoria de Petra es va dur a terme un taller de neules mallorquines i que va ser organitzat pel Consell Parroquial de la parròquia de Sant Pere. Aquest taller va ser impartit per Bàrbara Llinàs Tauler i amb la col·laboració de Magdalena Nadal, del grup de neuleres i neulers de Mallorca. El taller va tenir un gran èxit de participació. Una vintena de persones de Petra i d'altres pobles varen mostrar el seu gran interès per aquesta tradició tan nostra, així com la seva habilitat i destresa per aprendre a fer neules. D'aquesta manera, i de moltes altres, passa a passa, entre tots i totes farem que aquesta costum tan antiga, la neula mallorquina, es mantingui viva en els nostres dies. Tornem a estar aquí amb el president de la tercera edat, president de pensionistes Verge de Bonany. Joan, bon dia. Bon dia. Quina novedat tenim per aquest proper curs? Sí, totes les edats són les mateixes que l'any passat, menys que enguany hem posat ball de salon, que ho feim a dimarts a les 8:30-10, i que ha estat bastant acceptat, ha de 12 persones i molt bé, molt bé. Això és la novedat d'enguany. La gent major respon? No gaire, fins ara, tenint en compte que hi ha... La gent major té de tot dins seva, ja no ve tant com antes. Ara troc que falta un poc més d'ambient, troc jo. I, bueno, veig que se fan bastantes activitats, és així? Sí, sí, massa i tot, massa. El que passa és que hem de tenir en compte que tenim aquí a Petra tres associacions, nosaltres, l'altra associació, també a Can Real, que fan activitat a tota classe, i els consells, bé, fan moltes activitats i clar, nosaltres, malament siguin majoritaris, pues, fa falta que la gent vengui més amb una paraula, però feim molta cosa, sí, feim molta cosa. I el fullet informatiu, com va? Perquè veig que s'està passejant pel poble. Sí, el fullet de cada dia té més acceptació. Hem fet un format nou, hem fet tipus tríptic, se diu, no? Sí. Ja són tríptic. Són tres fulls. Faig les notícies que hem fet fins ara, el que farem, fotos del que fem. Bueno, està molt bé, està molt bé. Jo crec que és interessant, la gent, aquí n'hi ha, la gent que estigui interessada en el fullet aquest, aquí tenim, aquí a Can Real, i poden venir-se com vol. Beníssim, i d'ahir així ja ho sabem. I també mos ha arribat a les hores que la Fundació La Caixa ha donat unes ajudes o... Sí, sí, en el febrer d'enguany vaig anar a la universitat perquè vaig cercar el pòster d'aquestes conferències que fèiem de SUOM. Hi havia allà el director de l'Escorte Inglés, un director de La Caixa, i quan va acabar em vaig acostar i li vaig demanar si no hi havia ajudes per nosaltres. I perquè Petra, la casa de Petra, em diu que no. I em va dir, dona'm el teu correu, li va donar, em va enviar un munt de fulles per rellenar. No sabia com ho havia de fer, ho vaig anar a la casa, tampoc no ho sabia. I ho vaig fer de la meva manera, dic, no me donaran res, tamateix. Hi havia un màxim de 2.000 euros. Vaig enviar, se'ls va provar que cap d'una setmana, em diuen que sí, que està acceptat. El que havia de fer un projecte, vaig fer un projecte d'una activitat en concret, que era Xicum, que té molta acceptació, i també els pressupostos eren 2.000 euros i van anar clavat. Els pressupostos de la caixa han anat a Xicum, o sigui que ja no hauran de sortir de la nostra caixa, aquest no és perfecte. Vols afegir res més, Joan? Sí, per dir la gent i els socis que encara tenim, mos queda la loteria de Nadal, és aquest número, si vols estar interessat per venir-se a Candú aquí mateix, que crec que enguany mos tocarà, mos toca ja. També per enguany, bé, com cada any, els socis que vinguin a pagar la quota aquest mes de desembre, ja poden venir dilluns mateix, tenim aquí les paneres preparades per cada un, són aquestes, i no passeu pena que perquè n'hi ha poca, però també tenim aquest palet ple d'aquí, que encara no està desfet, però que ho desfarem quan s'acabin aquestes. I ara també, dia 16 de desembre, fem una dinada de Nadal, que rifarem la panera com cada any, si voleu veniu en jo, veureu. Que és aquesta, tota classe de torró, jamón, conyac, xampany, vi, aquestes cosetes.
I aquí són tires de 2 euros i pot vendre tot el poble. Sí, el mes de gener tindrem les eleccions, ja fa 4 anys que ja som president, entonces qui s'ho vulgui presentar lliure per a tothom, es posarà en el taulo d'anuncis. Això serà dia 26 de gener. Han tingut l'assemblea per ficar els gastos que han tingut i el saldo, i després les eleccions, ja veurem, les persones que vulgui presentar, que se presenti, i seria bo que hi hagués un relleu perquè és necessari que renovar la junta directiva. Jo sé que molta gent que m'escolta no està apuntada a cap associació ni a cap tercera edat, però un dia sí que ho sereu, i ja que va bé que ho sapigueu totes les feines que feim, per quan vos heu d'apuntar, no? I aprofito aquest moment per donar molt d'anys a totes les socis i sòcies, i que passeu un feliç festes i molt bon any.